no tinc. Molt bona gent, com estem? Espero que bé. Anem a començar un nou vídeo d'aquesta sèrie de Classroom. Què veurem en aquest capítol? Veurem com inscriure'ns en una classe. Comencem! Ara que ja tenim Classroom instal·lat al nostre iPad, només ens cal inscriure'ns a les diferents classes dels professors. Com ho farem, això? Doncs molt fàcil. Entrem a Classroom, ara inicialment el tindreu buit si no teniu cap classe, i ara és quan tenim dues opcions. Una és a través de la invitació que us pugui enviar el vostre professor. Quan us enviï la invitació rebreu una cosa com aquesta. I ara només cal apuntar-se. Un cop ens apuntem, ja quedarem automàticament inscrits al Classroom amb aquesta classe. Com veieu, ens obre la classe, que està totalment buida perquè és una classe que he creat de prova i no tinc res introduït. Molt bé, ja veieu que a través d'una invitació és molt fàcil. Si ara entro aquí a classes, veig que tinc aquesta classe. Una altra manera. Quines altres maneres tenim? Si us hi fixeu, aquí sota tenim un mes. Si li donem al mes, ens surten dues opcions, apuntar-se a una classe i crear una classe. Nosaltres escollirem apuntar-se a una classe. Ara hem d'introduir un codi que ens demana, que ens l'ha de donar el professor. Jo ja el tinc aquí apuntat i ens apuntem. Funciona exactament igual que el Show-Me. A través d'un codi entrem a la classe, ja estem inscrits. Doncs ara el mateix, una classe buida, no he introduït res, està a prova, i si anem a classes veiem que tenim dues classes. Per tant, per inscriure'ns a una classe, o bé via invitació o bé via codi. Facilíssim. Ara bé, hi ha una cosa que heu de tenir clara. Quan vosaltres veu instal·lar Classroom, automàticament dins del Drive ens va crear una carpeta que es diu Classroom. Dins d'aquesta carpeta, què hi trobarem? Hi trobarem totes les carpetes de totes les classes a les que ens haguem inscrit. Jo aquí he estat fent proves, però són aquestes dues d'aquí. La de primer de mates i segon de mates. Per tant, molt important, no podem eliminar la carpeta Classroom ni podem eliminar les carpetes que hi ha dins de Classroom. Si eliminéssim la carpeta Classroom, totes les classes que anessin generant després s'anirien guardant per aquí fora. D'acord? Per tant, si tenim cura i no borrem la carpeta Classroom, totes les carpetes, totes les tasques, absolutament tot se'ns anirà guardant dins de Classroom i ho tindrem ordenat. S'ha entès això? Doncs això, si us plau, no ho borreu. Ni ho borreu això, ni les carpetes que es van generant a dins. Doncs molt bé. Això és tot. Ja veieu que per inscriure's a una classe és molt fàcil i que, a més, el Drive ja s'encarrega de gestionar les carpetes que es van creant. Doncs això és tot, ho deixarem aquí, espero que us hagi servit i que ens veiem en propers vídeos.